quins col·locats del 3 de nou fora dels castellers de Vilafranca. Comencen a pujar els sisens dels verds, a veure si l'agafen amb contundència i avui no es pateix en aquesta baixada. Vinga, a punt d'entrar els sisens. Comencen a pujar dosos. També començarà a pujar la Castoleta tan aviat com el Toni Bac li digui que comenci a pujar. Esperarà que ara fa. Esperat que els dosos arribessin al pis de 15. I també ja d'aquí poc pujarà l'Enxaneta. Anem veient com el Toni Bac va manant al castell, mirant-se la rengla del castell. Hi ha diferències d'alçades, eh? Hi ha la rengla esquerra del castell, que ha un pèl més alta. Això esperem que no faci patir a l'entrada del pom de dalt. De moment, dosos col·locats. Vinga, som-hi, el castell va bé. Dosos al lloc, Castolet a punt d'entrar, Enxaneta a dalt, està maco, el castell està molt maco, està molt parat aquest 3 de 9 dels verds. Vinga, entra la Castoleta, l'Enxaneta a dalt. Ara té petits problemes a nivell de 15, som-hi. Enxaneta, tres cops de peu, a punt de carregar, 3 de 9 fora, carregat dels castellers de Vilafranca, comença la baixada, ai, aquest pis de 15, va, una mica més de força, aquestes 15 que pateixen aquesta baixada del castell, sortirà la Castoleta, els terços i els quarts van aguantant bé, però el pis de 15 pateix un pèl en aquesta baixada, surten ja, ja descarregaran aquest 3 de 9 folre, el que serà el setè de la temporada. I entre més recordeu, el castell de 10 carregat. Per tant, els verds tanquen ja les seves rondes de castells amb el 4 de 9 folre, la torre de 9 folre de Manilles i el 3 de 9 folre. Actuació que ja van fer aquí a la Bisbal la temporada passada i que avui també poden tornar a fer aquests 3 castells que també van fer a Mataró, però en aquest cas amb el 4 de 9 folre només carregat. Per tant, verds, avui 3 castells de 9 descarregats a la Bisbal.